Aquí tenim un altre exemple. Teniu també la fotocòpia més ben dibuixat. Això és un arbre i tenim un senyor que se'l mira amb un angle de 45 i un altre senyor que se'l mira amb un angle de 3,5 graus, ai, 35 graus. I la separació és de 7,5 metres. Fixeu-vos que aquí torna a ser un problema molt semblant al que hem fet de l'Estàtua de la Llibertat, perquè teniu un triangle de 45, X, i aquest costat d'aquí que no sé quan fa. No sé quan fa. No diu que sigui la meitat. Per tant, no sé quan fa. Per tant, aquest triangle el ficaré aquí en petitet. 45. Trauré els elements aquests que em distreuen, com l'arbre. Aquí ficaré una X i aquí ficaré una Y. Molt bé. I després tinc l'altre triangle. L'altre triangle, que el dibuixaré encara que sigui diferent, el torno a dibuixar de la mateixa posició, 35 graus, l'arbre estaria aquí, X, i la mesura aquesta, clar, si això fa Y, aquest fa 7,5 menys Y. Val? Si tot fa 7,5 i aquest ja hem acordat, perquè és el que hem fet primer, que feia Y, aquest faria 7,5 menys Y. Val? I això ja és un altre problema, igual com el d'abans. Tenim un angle, no sabem els costats. Un angle i no sabem els costats. Per tant, igual que abans, fem, perdoneu, tangent de 45, que és el que relaciona el costat oposat dividit del costat contigu. Primer ja em dic que aquests triangles, quan teníem dos triangles d'aquesta manera així, sempre ho faríem amb tangents. I aquí també tinc la tangent de 35, que és x dividit de 7,5 per i menys y. Costat oposat dividit de costat contigu. Quan tinc això així, amb sistema. I aquest sistema, l'arreglo, primer de tot, canviar la tangent de 45. La tangent de 45, que sembla ser de memòria, que és 1. Per tant, aquí ficaria 1 és igual a x dividit de y, que seria aquesta primera equació. I la segona, que faria la tangent de 35, que és 0,7, doncs faré 0,7 és igual a x. Ara el procés, igual que l'anterior. Molt bé, aquí administrant més bé l'espai no tenia tants problemes de fulls. La y, com passa a l'altra banda? Multiplicant. I el 7,5 menys y, com passa a l'altra banda? Multiplicant. Per que recordeu que aquests problemes sempre els fem amb igualació. A veure, doncs, 1 multiplicat per y és igual a x, que és aquesta primera, i la segona, 0,7 multiplicat, aquí hi ha tot un carro, per tant aquest carro continuo ficant entre parèntesis i recordeu que això va aquí i aquest és aquest d'aquí. I ara ja el que puc fer jo és igualar 1 multiplicat per i és igual a 0,7 multiplicat, anem a fer ara les multiplicacions aquestes, 1 per i, 1 i. 0,7 per 7,5, 5,25. 0,7 per i, doncs 0,7 i. Les is en un cantó, el que no portis a l'altre. Sumem. L'altre dia vaig veure que en el vídeo anava escrivint i aquí no es veia res. Això és que no, encara no sóc un youtuber, però dividit de 1,7 i dona 3,08. 3,08, la Y. Què era la Y? El que separava el primer senyor de l'arbre. M'interessa saber què li separava el segon senyor de l'arbre o com ho puc saber-ho, restant això. No m'interessa, però puc fer-ho. És 4,41. Perquè els dos sumats fan aquest 7,5. Però no m'interessa, jo sempre he buscat la X, l'altura de l'arbre. Per tant, ara me'n vaig a qualsevol d'aquestes dues, la que us sembla més fàcil. A mi em sembla més fàcil aquesta. Per tant, faré 1 multiplicat per 3,08 i és igual a la i. En aquest cas, doncs, la i i la x coincideixen a l'altura de l'arbre, 3,08. Tornem a recordar des del principi. Doncs que primer allò que he fet ha sigut veure un triangle, dibuixar-lo, veure l'altre triangle, dibuixar-lo. No sé l'alçada de l'arbre en cap dels dos, no sé la distància, però sí que sé que el total fa 7,5. Si aquesta distància li han dit i, l'ha de fer 7,5 menys i. Llavors, aquests problemes hem dit que sempre es fan per tangents, la fórmula de la tangent, i ara hi ha més el mètode d'igualació. El mètode d'igualació consta en
passar la i multiplicant, 7,5 menys i també multiplicant, igualem els dos, resolem, i després anem a una d'aquestes dues inicials, la més fàcil, canviem la i pel valor, i ja tenim la i, perdoneu, aquí he ficat, ara veig que aquí he ficat x, i aquí ha d'anar-hi una x, i aquí ha d'anar-hi una x, ja ho havia explicat bé, però no ho he escrit bé, eh? X és 3,108, que és l'alçada de l'arbre.